He estat treballant sempre de nit des de molt jove, des dels 17 anys, i bueno, als 19 anys ja treballava a totes les discoteques de moda de Barcelona, Sotavento, Big Now, After, Reafter. Vaig començar pues, això, primer d'animació, ballant i bueno, sempre encarregant una miqueta més, després portant gent, després muntant decoracions, després muntant festes. M'encarrego pues, aquí al Hot Fata pues, de fer flyers, de muntar festes, junt amb el David, però ho fem entre tots dos, mano a mano. Disseny, bueno, jo em sento al mal costat del dissenyador i li vaig dient, vull això aquí, això allà, o sigui, m'agrada treballar a tope i a primera línia sempre. Quan vaig arribar aquí, pues, me vaig donar una volta per totes les sales d'aquí de Girona, de tota la comarca, i buscant pues, algú molt especial i diferent pel Hot Fata, no? I bueno, ja sabem que el sexe funciona, que sempre provocant, mai com algú més. I llavors pues, vam crear pues, això, no? el Hot, que és com diu la paraula calent, no? I bueno, pues, vam crear el Hot Sex Group, hem sortit des del primer dia al carrer, l'hem liat, hem fet pues, festes diferents, molt diferents a el que es fa. A tots ens agrada house, a tots ens agrada aquí, a tots ens agrada allà, però bueno, realment quan surts de festa el que tens ganes és d'escoltar pues, la típica cançó aquella, el micròfono, cançons com aquest estiu sentirem. No totes les sales poden tindre pues, la quantitat de cambrers que tenim nosaltres i l'equip de personal tan gran, perquè clar, pensa que nosaltres, els nostres cambrers o sigui, si tu en una barra tens 4 cambrers que els tens treballant tota la nit, que tot i plen, que ja amb això ja pots treballar perfectament, doncs clar, nosaltres no en tenim 4, en tenim 15. Vam fer el videoclip aquí perquè, bueno, feia temps que volíem fer alguna cosa amb la gent de la moguda, perquè venen a la nostra sala a fer pues, els videoclips, les fotografies, i bueno, sabíem que estaven gravant el nou tema de la Xana, no? De M'ha cansat fit Xana, perdona, i llavors pues, vam dir pues, com era el tema, i quan vam sentir que eren poses d'escena, vaig estar amb ells, el vaig sentir, i vaig dir que aquest vídeo s'havia de gravar al Fata perquè és la discoteca més hot, no? Vam escoltar la música, vaig parlar amb la coreògrafa, amb la Jasmine, i junt amb ella i el seu grup freestyle i el Hot Sex Group pues, vam muntar el que és la coreografia de la Xana. Aquest estiu pues, és un estiu molt diferent a l'estiu passat, sempre estem innovant, sempre estem pensant, el Coco sempre va... L'hem titulat per innovar, com sempre, per diferenciar-ho, pues és Fata St. Peter Fisherman. Aquest any són The Summer Sensations, com sempre, sabeu, el divendres és la gran festa del Fata, com acabo de dir, els dissabtes les Hot Sessions, que estem fent tot el que hem fet aquest estiu, amb coses diferents i molt hot, amb els seus vidalets eròtics, tant de nois com de noies, i a més pues, fem les Women's Nights tots els dimecres, perquè entren les noies entren gratis, i a part pues, des de l'any passat vam fer les Men's Night, perquè clar, què és això de que només les noies entrin gratis, no? Té que haver pues, per tots, no? El dissabte d'una sessió de Hot Fata o de Hot Sessions pues, comença pel matí, vale? Ens aixequem, com qualsevol persona fa la seva vida diària, vale? I cap a la tarda pues, ja el tema de direcció, venim aquí a la discoteca per fer plannings, quasi cada mitja hora passa alguna cosa, no?, al Hot Fata. Llavors fem el planning amb tots els cambrers que tenim, perquè clar, hem de pensar que alguns estan ballant, els altres estan servint, i bueno, fem una preparació d'un planning, fem una preparació de vestuari, que bueno, la setmana d'abans o 2 setmanes abans ja com ja sabem la festa, doncs hem enviat a la nostra modista, a l'Aurora, que ens faci el vestuari. Quan ja ho tenim organitzat, acabem de muntar, si hem de muntar escenari o muntar il·luminació, prova de so, segons el que hem de fer, doncs bueno, anem a dutxar-nos, a sopar una miqueta i tornem una mica perquè comença el Hot Sex Group, l'ensaig amb la Jasmine, la coreògrafa. Un cop acabat l'ensaig es va arreglar, maquillar, pintar, pentinar i posar el vestuari, que l'Aurora va repartint a cadascú del Hot Sex Group perquè li fa a la seva mida, i un cop passen a l'ok de la Ruth pues ja poden sortir, i el Hot Sex Group pues ja està preparat pues per passar-ho bé i fer passar-ho bé a la gent, no? Que és del que es tracta.